Aquestes samarretes roses omplien el centre de Canovelles dissabte a la tarda. Més de 200 dones corrien a la segona edició de la cursa de la dona que organitzava el Club d'Atletisme del municipi, una prova que va començar l'any passat amb poques participants, però que aquest any s'ha consolidat. L'any passat vam fer la primera Can Duran així a petit comitè per les atletes del club amb només 30 participants i aquest any li hem pogut donar una mica més de rebombori a l'assumpte i hem tingut a 200 dones corrent pels carrers de Canovelles en un circuit de 5 quilòmetres. El recorregut tenia la sortida i l'arribada davant de Campalots amb un circuit tancat de 1.600 metres pel centre de Canovelles, al que havien de fer tres voltes. Les corredores de totes les edats feien front a la calor gràcies als voluntaris que els donaven gots d'aigua i els ànims del públic. Doncs hem fet 5 quilòmetres i era una mica llarg, però ha sigut divertit. Hombre, mucha calor. Y el hecho de dar todo el rato por las mismas vueltas, por el mismo sitio, no estoy acostumbrada yo a este tipo de circuito. Un poco duro para mí, porque más el tema del calor y ya te digo, el asfalto. L'afició per l'atletisme ha tingut un creixement important els últims anys i les curses compten cada vegada amb més atletes femenines i aquesta prova n'era una demostració. Es una forma de ver que las mujeres estamos participando en todo tipo de deporte y es una demostración de ello. Pues bé, perquè les dones també es té que demostrar que no només els homes saben córrer molt. La cursa s'emmarcava dins dels actes organitzats a Canovelles amb motiu del Dia de la Dona.